Passem ara a l'anàlisi d'una altra cançó de Juan de la Encina, aquesta anomenada Una senyosa porfia. Veiem que comença en compàs 4x4, 4 pulsacions cada compàs i tenim 7 compassos d'espera. Després, quan arribem al compàs 8, veiem que us he assenyalat amb una fletxa el símbol de repetició que tornarem a trobar al final. Llavors, quan arribem al final, no anem de capo, anem al compàs 8. I ho repetim tot fins al compàs 8. Val? Després, en el compàs 8, començam amb silenci de blanca, 1, 2, i dues negres, re, re. En el compàs 9 apareix un fragment rítmic que portem molt de temps repetint, que és negre en puntet, corxera. Llavors, 1 i mig, corxera. Aquí serà mi, fa, fa. 1 i mig, corxera, negra, negra. Compàs 10, dues blanques, sol, fa. Us he posat el 2 per a recordar-vos que cada blanca dura 2. Després en l'11 tenim una redona que dura 4. 1, 2, 3, 4, en la nota mi. Després, en el compàs 12, tornem a tindre silenci de blanca, 1, 2 i dues negres, però ara en lloc de re serà mi. Mi. En el compàs 13 també tenim negra en punta de corxera, negra, negra, però en lloc de mi, fa, serà fa, sol, sol. 1 i mig, fa, sol, sol. Fa, sol, sol. Compàs 4, la blanca, 1, 2, si negra, 1, i ara negra lligada a negra, lligadura de prolongació, que dura dues pulsacions. Després en el compàs 15, negra, una, i blanca 2. Llavors aquí serà la, si, do, si, la. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2. Compàs 16, blanca, 1, 2 en la nota sol i blanca en la nota fa, 1, 2. I redona en la nota mi en el compàs 17. 4 pulsacions. Compàs 18. Silenci de blanca de nou, 1, 2 i dues negres, 1 i 1. Però ara, en lloc de re o mi, ara és la nota la. 1, 2, la. Negra en puntet, corxera negra, negra, igual que hem vist abans en el 9 i el 13. I aquí sí que és el mateix que el que hi ha en el 13. Fa, sol, sol. Després, en el compàs 20, tenim blanques, mi, re. I després, en el compàs 21, redona en la nota do, que dura 4. Compàs 22, silenci de blanca altra volta, 1, 2, i dues negres, do, do. Després, 23, tot negres, re, fa, mi. Compàs 24, blanques, re. Compàs 25, blanca i dues negres, mi, fa, sol. Compàs 26, blanca, negra, negra lligada a negra, lligadura de prolongació, negra, blanca. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2. La, si, do, si, la. Compàs 28, l'únic compàs en què hi ha corxeres. Sol blanca, dues corxeres fa, mi, que entren en una pulsació, fa negra, i ja acabem en una redona. Sol, fa, mi, i repetim. Atenció aquí, perquè la tendència serà fer-la com si foren negres. No, la meitat que les negres. Sol, fa, mi, i repetim. I anem doncs ara a veure com sonarà aquesta senyosa porfia de Juan de la Encina amb flauta dolça. Un, dos. Un, dos.
feina.